Els empresaris de Foment del Treball donem suport a la iniciativa Creu Roja Respon, perquè estem convençuts que a través de la vostra eficàcia, de la vostra responsabilitat i solidaritat, guanyarem a la lluita contra aquest virus maleït. Som en una situació excepcional que requereix una solidaritat excepcional. Tots som conscients que aquesta crisi sanitària comportarà una crisi econòmica i, de retruc, una crisi social, on els que més patiran seran els més vulnerables. Us demano que, a la mesura del que pugueu, us sumeu a la campanya Creu Roja Respon. Moltes gràcies. Tots els comerços, els autònoms, les pimes i les associacions que representem a PIMEC estan patint les doloroses conseqüències humanes i econòmiques d'aquesta pandèmia. Per això, valorem i donem suport, junt amb d'altres entitats, a la magnífica feina que estan fent la Creu Roja, que està fent la Creu Roja, davant d'aquesta emergència social i que ben segur, entre tots, vencerem. Ànim i cuideu-vos. Bona tarda. Des del Cercle d'Economia volem donar tot el nostre recolzament a la iniciativa Creu Roja Respon. Lluitar contra el virus té que ser en aquests moments la nostra principal prioritat, però no pas l'única. Tenim i tindrem una emergència social i, per tant, són molt benvingudes les iniciatives com les de Creu Roja. Gràcies, Creu Roja, molts ànims i molta força. En aquests difícils moments, la Creu Roja està responent davant els reptes sanitaris i les dificultats socials derivades de la Covid-19 i està donant suport a les persones en situació de major vulnerabilitat. Ara ens toca a tots com a societat respondre a Creu Roja i estar al seu costat en aquesta complicada situació. Des del Círculo Equestre volem recolzar la iniciativa Creu Roja Respon. Suma't i respon tu també. Des de Creu Roja volem posar en valor la iniciativa que s'ha promogut d'aquesta aliança entre les principals organitzacions empresarials i econòmiques per donar un recolzament unitari i explícit a la Creu Roja per la feina que s'està fent a favor de les persones més vulnerables degut a aquesta emergència humanitària i social sense precedents que estem vivint. Moltíssimes gràcies.